Bé, bona tarda. Torno sent Sitka 73, en Xavi per la gent que em coneix. I en aquesta ocasió doncs, partirem per fer petites proves en el que seria amb el servei Apache. Per fer-ho, partirem d'aquest mateix esquema, al qual hi tenim una màquina Ubuntu, que és la que ens actua com a servidor, el qual té diferents serveis instal·lats i ja configurats. El servei com el de DNS, el servei de DHCP per otorgar IPs als nostres clients i el servei de SSH. En vídeos anteriors ja hem fet les corresponents configuracions i diferents proves. Val? A banda, també hi tenim dos clients, un de Windows, que seria aquest d'aquí sota, i un de Linux, els quals estan rebent els serveis que tenim en el servidor configurat. D'acord? Ara el que procedirem a fer doncs serà doncs, en el propi servidor de Linux instal·lar-hi el que seria el servidor Apache per tal de poder veure doncs, com les pàgines web doncs, també poden ser visionades dintre del nostre espai. D'acord? Per fer-ho utilitzarem doncs, en el servidor i ho farem per via webmin. Com sempre accedirem en la màquina que actua com a servidor i entrarem a dins el que seria el webmin per procedir a configurar el propi servei. Entrem a dins i si observem i tenim doncs, els serveis que abans dèiem, el DHCP, el DNS i l'SSH, i ara el que ens interessa doncs, és instal·lar el propi servei Apache. Val? Per fer-ho només ens es tracta doncs, que el anem a cercar i un cop el tinguem cercat doncs fer-ne la corresponent instal·lació. Aquí ens diu que en aquest cas aquesta màquina doncs, no hi està instal·lat i el que hi hem de fer doncs, és fer clic aquí doncs, per instal·lar-lo. Automàticament doncs, se'ns executa en segon terme doncs, la corresponent instrucció per terminal per procedir doncs, a la diferent instal·lació de tot el servei Apache i dels seus, les seves dependències que hi hagi. Esperarem una mica i veurem com tot això doncs, se'ns ha de quedar instal·lat. Què ens farà? Doncs que l'Apache ens crearà doncs, un espai en el qual podrem ubicar-hi doncs, el que serien doncs, les nostres pàgines web i observar doncs, que funcionen. Val? En aquest primer vídeo doncs, només farem una petita prova d'instal·lació del servei i observar que funciona. El deixarem fer. Aviam si continua i en tot cas el que farem doncs, és pausar el vídeo perquè veig que està trigant prou. Val? El pauso. Bé, ja ha acabat el procés. Si observem, doncs, ha acabat tot de fer la instal·lació i ens diu que la instal·lació s'ha completat i és de suposar doncs, que s'ha fet amb èxit. Val? Si observem en la pestanya d'aquí dels nostres serveis, ja observem que apareix el servidor Apache ja instal·lat. Val? Si no fos així, el que hauríem de fer doncs, és accedir aquí i fer un refresc dels mòduls que tenim instal·lats i aquesta llista doncs, se'ns actualitzaria. Ara, per comprovar que realment ens funciona, què farem? Anirem a una pestanya i el que farem és introduir només l'adreça de localhost. Val? Amb la qual veiem que ens surt la pàgina per defecte del servidor Apache. Què ha succeït aquí? Doncs que el que ens ha fet és instal·lar-nos tot un espai de carpetes a l'arrel de l'usuari, a l'arrel del sistema, perdó, que es compon de la carpeta barra bar i dintre la barra bar hi tenim la 3W, que és on se'ns ubica el nostre fitxer d'index.html, que seria aquest mateix. Val? Per veure que realment tot això doncs, està funcionant, el que podríem fer és intentar-lo editar doncs, de forma que el poguéssim modificar. Per fer-ho, per veure que realment és el nostre, entrarem, ho farem a través del Nautilus, i el procedirem a modificar. Val? Anirem en el sistema de fitxers, anirem a la carpeta on està guardat i l'obrirem amb l'editor de text. Únicament el que farem és posar-hi una frase
funcionen el fitxer d'HTML, o sigui que ja hi podríem començar i ficar diferents coses o editar-lo amb editors de pàgines web i crear-nos les nostres pròpies pàgines, vale? L'únic que hi hem ficat és doncs aquesta petita modificació. El títol que ens posava It Works i posarem doncs funciona a l'espai de tarty.org. El desarem, tancarem i sense fer res més ens n'anirem, tornarem a tancar-ho tot amb cuidado i veiem que aquí tenim carregada a la caixa de la memòria doncs la primera pàgina que teníem sense la modificació. Només fent F5 veurem que tot això li estem obligant a que refresqui, és a dir, que torni a fer una lectura del fitxer d'índex, que és el que ens fa obrir la pàgina web, i veurem que tot això se'ns ha modificat. Procedim a apretar F5 i veiem que sí, que se'ns ha modificat i que funciona l'espai de tarty.org. Si no féssim res més, ja tindríem configurat un espai per defecte al qual podríem anar en els clients i intentar observar si aquesta mateixa pàgina la podem trobar o veure. Per fer-ho, si ens en recordem, aquí en el nostre servei de DNS hi vam configurar-hi doncs, un àlies a l'espai de domini del tarty.org. Si no recordo malament, l'àlies feia referència al tarty.org a l'espai per defecte del servidor del tarty, o sigui, el propi servidor. Si entréssim per l'àlies, què ens hauria de succeir? Doncs que s'hauria d'obrir aquesta mateixa pàgina i veure que, doncs, que el servei està funcionant. D'igual manera, ho podríem fer a través de l'altre client, del Windows, i igualment doncs entrar i observar doncs que el àlies que ens hem definit està realment doncs funcionant, val? Per tant, ja tindríem la nostra primera pàgina web ubicada en el nostre propi espai web, d'acord? Només perquè aquí veieu com es configura i com s'ha mig modificat una miqueta, molt lleument, perquè hi ha altres tutorials i altre programari molt més complet per veure com podem generar les pàgines web, doncs ja tindríem aquí doncs creat una primera prova del que seria crear-nos el nostre propi espai de servidor web, val? Que el tindríem aquí configurat i el tindríem aquí per defecte. Hi ha altres paràmetres que ja els veurem en posteriors vídeos, val? Com a primera prova doncs de que la cosa funciona, ho deixaríem aquí, val? Creant-nos una pàgina ben senzilleta, veient que l'hem modificat parcialment o molt lleument i observar doncs que tot això està funcionant, d'acord? Doncs fins aquí aquest primer vídeo ben curtet i ben resumitori de tot el que hem fet fins ara aquests moments, val? Fins al proper, doncs, moltes gràcies i fins una altra.